Configura els dispositius en la nostra llengua. Els comptes de Google. Primer, amb el teu navegador web, obre la pàgina myaccount.google.com. Identifica't amb les teves credencials d'usuari de Google. Si ja tenies la sessió oberta, accediràs directament al teu perfil. Al menú vertical de l'esquerra, fes clic a l'opció Informació personal, que té la icona d'una targeta d'identificació. Baixa ben bé fins a gairebé el final de la pàgina. A l'apartat Preferències generals per al web, al requadre de devora el canvi de contrasenya, fes clic a Idioma. Aquí hi trobaràs la llista dels teus idiomes instal·lats. A Idioma preferit, veuràs activat l'idioma actual del teu dispositiu. A l'apartat Altres idiomes, fes clic al botó Afegir un idioma. T'apareixerà un quadre de cerca. Comença a escriure català al quadre de cerca i tria'l quan t'aparegui. Google no ofereix opcions territorials pel català, només en té una. Confirma aquesta selecció del català fent clic al botó Desa. Fixa't que el català ara t'apareix a l'apartat Altres idiomes. Per a fer-lo idioma principal i integrar-lo plenament a les cerques d'internet i en tot el paquet d'aplicacions de Google, el Workspace, fes clic a la fletxa cap amunt de la dreta perquè el català pugi fins a l'apartat Idioma preferit. L'idioma anterior baixarà automàticament a sota. Comprova que el català ja t'apareix a l'apartat superior i per sobre de l'idioma que hi tenies abans. A partir d'ara, idò, ja tens el teu compte de Google configurat en català per a tots els serveis web d'aquesta empresa. Gràcies per contribuir a normalitzar la nostra llengua al món digital. Un vídeo tutorial coproduït per Plataforma per la Llengua, Accent Obert, Softcatalà i Òmnium Cultural. Configura és una campanya impulsada per l'Aliança per la Presència Digital del Català, a la qual pertanyen també el WICCAC, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, Amical Wikimèdia, Acció Cultural del País Valencià, l'Obra Cultural Balear i l'associació SEO en Català.